crec que la relació de Catalunya i Espanya continua sent la mateixa que tenia abans. No quan imperava l'absolutisme de Franco, però amb el mateix sentit tot. Tot és el sentit d'espoliar, espoliar-nos. Per tant, no deixar-nos desenvolupar com seria el nostre destí. És a dir, si continuem així, ens anirem empobrint i inclús es pot acabar Catalunya, sí, amb una certa pressa, sí. Una certa pressa perquè si no, Catalunya s'anirà empobrint. I el règim, la unió amb Espanya, no solament és una rèmora, sinó que ens porta a la ruïna. I he acceptat perquè, primerament, em va venir a veure el senyor Alfred Bosch, que el coneixia d'abans ja, i la conec, la seva obra i tal, i que si m'hi volia posar, ja li vaig dir de seguida que sí, que estava al seu costat amb tot el que volia, tot el que volgués. I em va posar a la llista, però m'ha posat en el número 1, que m'obliga a anar a Madrid i jo no puc anar-hi. I, a més, tenia molt interès en ficar-m'hi, perquè així em pensava que podia fer alguna cosa per unir a tots els independentistes que estan escampats i que no logren fer una unitat en aquest sentit. I és l'única manera de que poden aconseguir coses.